sóc Joan Martí, aquest del geòleg, i treballo aquí en un institut de ciències de la Terra que hi ha a Barcelona, formant part d'un grup de volcanologia, i ens dediquem a estudiar el que són el funcionament dels volcans, una mica entendre com funcionen aquest tipus de fenòmens geològics, i també ens dediquem a fer la part que és l'avaluació de la perillositat i del risc que representen aquest tipus de fenòmens. Avui en dia la volcanologia és un món força complex, val? Vull dir, és una ciència multidisciplinar, això està clar. Vull dir, abans era una ciència molt geològica, molt descriptiva, avui ja és una ciència que intenta quantificar. Llavors això implica que has de treballar amb un conjunt de gent que venen de formacions molt diverses. O sigui, en el nostre grup hi ha hagut des de geòlegs, que és el més clàssic, físics, matemàtics, enginyers, geògrafs, o sigui, hi ha una mica de tot. Però, tot i així, no acabem de cobrir totes les disciplines que ens tocaria treballar i llavors, evidentment, doncs, el que fem és col·laborar amb gent de fora. O sigui, en aquest cas, per exemple, col·laborem amb un altre grup que hi ha a Madrid, en el CSIC. Per exemple, estem engegant un projecte europeu nou els pròxims 4 anys i aquí col·laborem doncs, amb gent d'Itàlia, d'Alemanya, de França, d'Anglaterra i també col·laborem amb gent dels Estats Units, amb gent del Japó, i també molt amb gent de Latinoamèrica. A Catalunya, diguéssim, des del punt de vista geològic, hi han hagut diversos episodis volcànics importants. Així, per exemple, ens trobem volcanisme al Pirineu, molt important, però que en aquest moment doncs, ja totalment extingit, que és un volcanisme d'edat pèrmica, o sigui, 270 milions d'anys o més. I, de fet, els volcans que la gent coneix són els més recents, lògicament, que serien els de la zona que estan a la Garrotxa. Tot això pertany a un volcanisme, el més recent que tenim a la península Ibèrica, que és el volcanisme que anomenem quaternari, per la seva edat. És un volcanisme que va d'uns 12 milions d'anys, aproximadament, fins a l'actualitat. I això, amb geologia i amb volcanologia, és pràcticament abans d'ahir. El cas d'Islàndia és un cas, per exemple, doncs, bueno, que demostra una mica la fragilitat de la nostra societat envers aquest tipus de fenòmens, no? Perquè són erupcions relativament petites, és a dir, no són erupcions molt grans, són erupcions semblants a les que podien haver hagut aquí a Olot fa 10.000 anys, i llavors, diguéssim, una mateixa erupció, que si hagués anat els vents hagués anat cap al nord, doncs no hagués passat absolutament res, bueno, tota la cendra que hagués caigut a Islàndia, doncs al vindre cap al sud i afectar centres nuclis, diguéssim, molt importants de navegació aèria, doncs van fer paralitzar el que era el tràfic aeri mundial, no? Per les connexions i la interrelació que hi ha. De fet, la informació estava posada a internet al mateix moment que va començar l'erupció, amb totes les dades que es puguin imaginar, vull dir, a nivell analític, a nivell físic, a nivell de tot. I des d'aquest punt de vista, doncs, bueno, va ser un model de perfecció de seguiment d'una erupció volcànica. L'únic problema és que no depèn de nosaltres, o sigui, el control no el fem nosaltres, sinó que el fan doncs, les situacions ambientals que tens en cada moment. En el meu cas, els volcans sempre m'havien agradat, era una cosa que ja, diguéssim, dins de les meves aficions de petit, sempre havia tingut els volcans com una de les parts que em podien interessar de futur i vaig tenir la sort de poder-m'hi dedicar de bon principi. I des de fa ja doncs, pràcticament uns 30 anys estic treballant amb aquest tema i bueno, la sort també ha sigut que hem tingut l'oportunitat de poder crear aquest grup, de poder incorporar noves persones, nous investigadors que han vingut a fer les seves tesis doctorals aquí i anem tirant endavant això. No? Llavors espero que ara que ja començo a estar, diguéssim, una mica cansat de fer aquesta feina, doncs hi hagi gent dels que venen darrere que prenguin el meu lloc i agafin el relleu i tirin endavant.